El sector de la restauració serà un dels més copejats amb l'augment dels impostos de l'Ajuntament de Reus de cara a aquest pròxim 2024. Després de l'anunci d'augment de taxes i ordenances, representants municipals i d'aquest mateix sector es van asseure a negociar una possible rebaixa. Encara que, segons portaveus del sector d'hostaleria, les reunions anessin bé, sembla que els actors polítics no els han fet gaire cas. Aquest divendres s'aprovaran de manera definitiva les taxes i no hi ha millores a la vista que els puguin beneficiar. La decisió, segons els restauradors, ha estat presa sense notificar-los-hi, un fet que no ha agradat perquè, asseguren, les converses anaven molt bé i estaven molt avançades. Les coses no han anat ni molt menys com esperàvem. Les negociacions semblava que anessin bé i ens sortíem contents de les reunions de les negociacions. S'estava valorant i fins i tot se'ns va dir que es parlava amb l'interventor de la manera de gestionar la rebaixa suposada de l'impost de les terrasses, que havia de ser del 40% i havíem parlat de baixar-la. Ens va dir que ens miraven si era via baixar-la directament o si bé fer una bonificació posterior. L'Ajuntament ha rebutjat gairebé totes les al·legacions i els empresaris se senten decebuts després de totes les converses. Uns impostos que lamenten afectaran fortament tots els negocis. Ens agafa tots els impostos, ens agafa la pujada de l'IBI, ens agafa la brossa, que per nosaltres és un 21, no és un 14, perquè paguem la recollida selectiva. Per tant, l'aigua, que en gastem moltíssima, ens toquen tots, aleshores és la suma de tots el que fa que el sector estigui molt enfadat. Els portaveus apunten al fet que des de l'Ajuntament se'ls ha deixat la porta oberta a continuar negociant. Ara, per a buscar alternatives per a rebre alguna mena de bonificació o ajudes que els beneficiï. Encara que subratllen, el millor hauria estat no haver de pagar des d'un inici.